Senyores i senyors, autoritats, molt bona tarda, siguin benvinguts a la cerimònia del centenari de la Cambra de la Propietat Urbana de Sabadell i Comarca. En nom de la Junta de Govern i tot el personal, els volem donar amb molta emoció la més sincera benvinguda i agraïment per l'assistència. Per tal de donar inici a l'acte, començarem amb música. Com deia el mestre Pau Casals, no es pot separar la música de la vida. Per això, avui comptem amb un quartet de l'Orquestra Simfònica del Vallès. Moltes gràcies per acompanyar-nos, que tot seguit interpretaran un himne molt especial per les cambres de la propietat, l'himne de la WIPI. La WIPI és l'Associació Internacional de Propietaris, de la qual també en formen part les cambres de la propietat urbana de Catalunya. Aquest himne es toca a l'inici de cada sessió a totes les cerimònies que fa la WIPI. I avui, encara és més important, encara és més rellevant per nosaltres, doncs avui ens acompanya el seu creador i compositor, que no és ningú més que el nostre president, el senyor Antoni Quintana i Petrus. President Quintana, amb el seu permís, endavant amb l'himne. Moltes gràcies. On hi ha llibertat, hi ha propietat. On hi ha propietat, hi ha llibertat. Això és el que diu la lletra de l'himne i que podran trobar més informació en el document del diari Sabadell que els hi hem deixat a les seves cadires. Sincerament, avui ens fa molta il·lusió poder celebrar amb vostès el nostre centenari en aquest magnífic saló modernista de la Caixa d'Estalvis de Sabadell. Actualment és propietat de la Fundació Antigues Caixes 1859, a qui aprofitem per agrair sincerament les facilitats per organitzar aquest acte. Aquest espai és una verdadera joia i un excepcional exemple del modernisme català. Aquest edifici de l'any 1917 va ser bastit per iniciativa de la societat civil i amb una clara voluntat social. I és el testimoni d'una època i d'un moment i d'una societat. Com també ho és el centenari de la nostra entitat, que va néixer 4 anys més tard, el 1921, amb l'objectiu de vetllar per la propietat urbana i el servei de l'administració pública. I em perdonaran, però em trec la mascareta, que em sentiran millor. Molt bé.
I ara avancem per donar pas al nostre president, el senyor Antoni Quintana i Petrus. El senyor Quintana és llicenciat en Dret per la Universitat de Barcelona, ha estat vinculat a la Cambra de la Propietat des de fa més de 50 anys i enguany també presideix el Consell de Cambres de la Propietat Urbana de Catalunya. És menorquí de naixement, és sabadellenc d'adopció, és advocat exercent al Col·legi de Sabadell i al Col·legi de Terrassa, és un melòman de cor, com han pogut observar, i a més és cofundador, conjuntament amb la senyora Mirna a la cambra aquí present, dels Amics de l'Òpera de Sabadell. President, endavant. Aviam, això m'ha quedat a fora. Bona tarda a tothom. Honorable consellera, secretari d'Habitatge, representant de l'Ajuntament de Sabadell, regidor, després companys de les cambres de Catalunya, director general, no me'n recordo, d'entitats jurídiques, sí, també estàs aquí amb nosaltres, i presidents i membres de les càmeres, presidents d'altres entitats i secretaris de la ciutat de Sabadell, amics tots, senyores, senyors, bona tarda. Benvinguts aquí i us explicaré una mica que les càmeres de la propietat urbana varen néixer com a associacions privades a l'empara de la llei d'associacions de 1887. A partir d'aquella data es varen succeir diverses normatives, concretament Reial Decrets Llei, que ja es portaven en aquella època, i pràcticament des del 1918 en endavant es va consolidar la necessitat de crear unes entitats sense ànim de lucre, amb personalitat jurídica pròpia, plena capacitat d'obrar, de les quals les finalitats principals serien la defensa de la propietat urbana en tots els seus àmbits i la facultat de formular consultes i col·laboració amb l'administració per a la preparació de disposicions o noves normatives i, sobretot, l'assessorament jurídic fonamental i presencial en matèria de propietat, així com també en temes hipotecaris, urbanístics, etc., a socis de les mateixes, per assessorar-los en la defensa dels seus interessos com a propietaris d'immobles. Aquestes entitats es van nominar Cámaras Oficiales de la Propietat Urbana d'Espanya. La ciutat de Sabadell, que tenia un gran prestigi en aquella època, com a capital industrial textil llanera i també en el sector de la indústria metal·lúrgica i d'altres auxiliars, no va voler quedar enrere davant la necessitat de tenir habitatges per tots aquells treballadors que representaven la mà d'obra necessària per tirar endavant aquests centres productius i que necessitaríem habitatges, ja en propietat, ja en lloguer, i s'apuntà a la iniciativa dels indicats decrets i concretament el 28 de maig del 1920, amb el resultat que un grup de personalitats d'època encapçalats pel senyor Jordi Codina Duran, per altra banda fundador i màxima autoritat de l'històric Vapor Codina, i del qual aquí tenim presents dos nets encara físics d'aquests estan allà, d'aquest fundador de la Càmera de 100 anys, com van crear la Cámara Oficial de la Propiedad Urbana de Sabadell com a corporació de derecho público i que va acumular dues entitats, que era la Societat de Propietaris i la Mútua de Propietaris de Sabadell, i van convertir d'aquí a la Càmera Oficial. La nova corporació, a més de tot el que hem dit i de les finalitats explicades, fins i tot rebia una subvenció oficial a càrrec de tots els propietaris de finques urbanes, que obligatòriament quedaven integrats en aquesta entitat i a l'afiliació de la qual era obligatòria. I dita subvenció sorgia de desglosar un petit percentatge de la contribució urbana, actualment l'IBI, que les rebíem les càmeres en proporció al número de propietaris del territori. El fet representava uns ingressos assegurats per poder exercir les noves cambres les seves funcions. Paral·lelament, també s'havia creat pel Ministerio de la Vivienda un cuerpo de secretarios de las cámaras oficiales de España,
que previ la superació d'unes oposicions convocades pel propi Ministeri, que va ser la causa que estic a Sabadell, precisament, permetia als guanyadors, en funció del seu resultat i de l'antiguitat que tenien, poder tenir accés a la secretaria de les càmeres existents que estessin vacants i es convertien en responsables de portar i complir els acords adoptats per les juntes de govern composades per membres propietaris, també sense ànim de lucre, i que per via d'elecció democràtica podien accedir als càrrecs de dites juntes de govern. Naturalment, tota l'economia de la Cambra havia de ser fiscalitzada i aprovada per el Ministerio, màxima autoritat de control i possible sancionador si no es portava els comptes com calia o es produïa qualsevol irregularitat. Una anècdota personal, quan jo vaig guanyar les oposicions i em van entregar la documentació per accedir a la secretaria de la Cambra de Badalona com a primer destí, escollit per mi perquè estava a prop de Sabadell, recordo molt bé que el representant del Ministerio em donava unes credencials i em va fer un copet aquí darrere y em diu, usted será el representante y responsable del Ministerio de la Vivienda en la corporación que se le ha adjudicado. O sigui, jo dic, sí que sóc important. La meva pertinença a la Cambra de Badalona, tot i que va ser molt digna i molt simpàtica, va ser de temps curt, perquè el secretari de la Cambra de Sabadell va morir abans d'arribar a la seva jubilació i vaig poder accedir a la secretaria de Sabadell, que era on jo ja residia, amb la meva família, exercint d'advocat en un dels prestigiosos despatxos encapçalats pel senyor Miquel Forrellat Solà, que va ser director d'aquesta entitat tan bonica que tenim aquí, i que era també l'assessor de la Cambra de Sabadell. En aquella època hi havia 4 categories de cambres, les provincials, les comarcals, les locals i les especials, que eren 2 a tota Espanya, Madrid i Barcelona. La nostra Cambra de Sabadell era petitona, era únicament una cambra local i només eren socis obligatoris els ciutadans del municipi, però no, per exemple, ni els de Castellà, ni els de Barberà, ni de Sant Quirze, que pertanyien a la Cambra de Barcelona. I la Cambra de Barcelona cobrava els estipendis d'aquests propietaris. Aquest statu quo es va mantenir fins a l'aprovació de l'Estatut d'Autonomia, en què la total competència sobre les cambres de la propietat va ser transferida a Catalunya, després de la controvertida dissolució de totes les cambres d'Espanya a proposta del ministre d'aquell moment, el senyor Josep Borrell, que encara corre per Europa, durant el govern de Felipe González. Aquesta nova situació provocà un gran atzucac tota vegada que representà que el fet de ser afiliat a les cambres deixava de ser obligatori i que les cambres existents no tenien ja assignació pressupostària inicial i perdien la naturalesa de corporacions de derecho público i passàvem a ser unes societats o associacions especials, això sí, tutelades per la Generalitat de Catalunya. Els treballadors quedàvem sotmesos a la competència de les lleis laborals i els secretaris, que encara no estàvem jubilats, passàvem a ser treballadors assalariats, tot i que hi va haver-hi un pacte entre el Consejo General de Cámaras de España i la Seguridad Social per a facilitar la solució d'aquests professionals encara no jubilats. A Catalunya, la diferència va existir respecte a la resta de l'estat espanyol, perquè el govern d'aquella època, sota el mandat del president Jordi Pujol, va plantar cara al Ministerio i els va dir, les càmeres són meves, ja me'ls les heu traspassades i no me les podeu tocar. I al·legant que en aquell moment ja estaven traspassades les competències i assolides per aquestes, per el govern català, se'n feia responsable. La conseqüència va ser que la resta de càmeres de tota Espanya van ser liquidades, excepte algunes de Castilla, Leó i les catalanes. El govern de Catalunya va redactar de seguida una normativa de regulació de les cambres de la propietat urbana de Catalunya i d'alguna manera les va compensar adjudicant-los la tasca de gestors de les fiances arrendatícies dels contractes d'arrendament urbà, fet que va suavitzar l'impacte que havia suposat la dissolució de facto al perdre l'afiliació obligatòria per part dels propietaris. Totes aquestes circumstàncies van obligar a les noves juntes a buscar i inventar-se altres fonts d'ingressos, creant serveis i convèncer que voluntària i lliurement els antics socis més fidels de les cambres acceptessin el fet d'associar-se voluntàriament a les cambres del territori català, ja que mitjançant unes modestes quotes anuals podien i poden encara gaudir dels seus serveis d'assessoria jurídica amb advocats especialistes en temes d'habitatge, també temes fiscals, així com urbanisme, arquitectura, és a dir, una oferta transversal de tot el que suposa el món de l'habitatge.
Actualment, a Catalunya existeixen 10 cambres de la propietat. Barcelona, que és l'àvia insígnia, ho deia el seu antic president, el senyor, com es deia? No me'n recordo. Sí. Que a més gestiona també la Càmera Provincial de Lleida. Després, Girona, que compta amb tota la província i té delegacions a Sant Feliu de Guíxols, Figueres i Olot. Tarragona, que engloba tota la província, menys la zona que pertany a la Càmera de Reus, i aquesta alhora també té una delegació a Cambrils. D'altra banda, existeixen les càmeres comercials de Mataró, del Maresme, Manresa i el Bages, Mataró i Manresa i el Bages, Terrassa i la nostra de Sabadell, amb 2 delegacions, una a Cerdanyola del Vallès i l'altra a Granollers. El conjunt d'afiliats a totes aquestes cambres es troba actualment al voltant de 43.000 associats de manera voluntària, dels quals 2.550 són de Sabadell. Es pot comprovar que el legislador català va decidir conservar les cambres de ciutats més importants que no eren capitals de província, considerant que podien portar a terme les funcions encomanades i oferir també als pobles més propers la possibilitat i facilitat de l'assessorament i coneixement del sector immobiliari. Afortunadament, aquesta xarxa de cambres que tenen cada una total independència funcional, sempre sota la tutela de la Generalitat de Catalunya, estan coordinades i també integrades dins d'un Consell General de Cambres de la Propietat Urbana de Catalunya, creat el 28 de maig de l'any 1982, també regulat per la normativa de la Generalitat mitjançant el seu decret corresponent, i es troba també subjecte a unes eleccions democràtiques i que en el fons representa a totes les cambres en els temes de caràcter general que sorgeixen relacionades amb l'àmbit de l'habitatge, treballant perquè tota la propietat urbana de Catalunya sigui ben atesa i gaudeixi d'uns criteris comuns. Una de les darreres decisions de la Generalitat de Catalunya encara era la de 18 de maig del 2016, en què es classifica com un grup d'interès al Consell General de Cambres de la Propietat Urbana de Catalunya, a la categoria registral, categoria de sector empresarial i de base associativa. No hem d'oblidar que algunes de les càmeres que van sobreviure fora de Catalunya encara també tenen la seva importància i transcendència social i s'han constituït en la Confederació de Càmeres de la Propietat Urbana i Associacions de Propietaris de Finques Urbanes, entitat amb la que ens uneix un vincle molt directe a través de la mateixa i a través d'aquesta entitat accedim a una organització de caràcter europeu, que és la UIPI, jo porto aquí l'escut de la UIPI, que és la Unió Internacional de la Propietat Immobiliària, que coordina des de Brussel·les moltes iniciatives que afecten els propietaris a nivell internacional i que també és una associació europea sense ànim de lucre, formada per 31 organitzacions de 28 països i que representen més de 5 milions de propietats privades, d'uns 20 a 25 milions de finques. I concretament a Catalunya tenim 2 persones que formen part de la Junta de UIPI europea. El senyor Ràfols aquí present i després el senyor Pujol, que no ha pogut venir, que era l'expresident de Tarragona i ara és membre de la Junta de Govern. I a través d'aquesta connexió amb la UIPI, ara mateix tenim unes jornades, no és un congrés, és unes jornades a Vitòria i ens explicaran el que des de Bèlgica treballen. I, en fi, és una font d'informació molt important, aquesta connexió amb Europa a través de la UIPI. Tornant a la nostra estimada ciutat de Sabadell, la cambra, de la qual tinc l'honor de presidir, celebra els seus primers 100 anys de vida. I la casualitat ha volgut que, a més d'aquest càrrec, sigui jo actualment el president de la cambra, a més de ser el president de la Cambra de Sabadell, soc el president del Consell General de Cambres de Catalunya, coincidència que ens ha esperonat especialment per preparar l'acte d'avui i per celebrar amb joia i alegria aquest primer centenari, i que és una prova d'haver superat amb èxit totes i cadascuna de les dificultats que han anat sorgint al llarg dels 100 anys, com per exemple el fet de conviure amb 2 dictadures, superar una guerra civil o la pèrdua ja esmentada de la situació d'afiliació obligatòria, d'entre d'altres. Per últim, apuntar que els 100 anys viscuts fins avui són la nostra major carta de presentació futura, ja que han servit per acumular una experiència i coneixement del sector de l'habitatge
difícil de trobar en altra entitat. I alhora la confiança rebuda per part de la propietat privada durant tots aquests anys ens indica el camí que hem de seguir i que ens han d'ensenyar i que tenim clar com els nostres fundadors quan van prendre la decisió de la creació de la Cambra de Sabadell. Avui fa 100 anys, que és la defensa i l'assessorament de les persones propietàries o no, i també vetllat per la nostra ciutat i pels pobles on hi tenim les respectives delegacions. En definitiva, per millorar la seva qualitat de vida en el camp de l'habitatge i de la propietat privada dels tenidors més propers de cada cambra, que són la majoria de petits propietaris. Evidentment, tots aquests objectius s'han pogut assolir no només gràcies als òrgans de govern respectius i que, evidentment, dirigeixen les pautes i camí a seguir, però no podem oblidar-nos del personal laboral que, conduïts pels secretaris o gerents respectius, hi posen el seu màxim interès i energia per tirar endavant les càmeres i mantenir satisfets els socis, informar-los de les novetats legislatives i atendre's presencialment a les nostres oficines. Per això, des d'aquí, vull agrair a tota aquesta gent que en termes operístics diríem que treballen darrere de la pantalla, però que gràcies al seu treball el vaixell de les cambres pot seguir la seva ruta, aquesta ruta que van iniciar els fundadors l'any 1921 i que, com podeu veure, a cap de 100 anys encara té plena energia per continuar la tasca d'aquells fundadors i de tots els que al llarg d'aquests 100 anys han continuat servint des de les cambres de la propietat urbana a la defensa de la propietat i dels interessos del poble benestant o de la ciutat. Especialment vull donar les gràcies a diríem un quinteto, aquí tenim un quarteto, tenim un quinteto de persones que ens han ajudat molt aquí, que és el Miquel Àngel Vicente, el senyor Joan Poch, el senyor Xavier Calbó, un advocat jove del meu despatx que es diu Cristian González, que coordinats pel membre de la Junta de Govern, Juanjo Ríos Canyelles, han fet un esforç extraordinari per preparar i aconseguir la celebració d'aquest acte amb la màxima dignitat. I finalment també és obligat dedicar unes paraules a totes les persones que al llarg d'aquests anys ja no estan amb nosaltres i especialment les que han patit la pandèmia del Covid i que no podran assistir a aquest acte de celebració del centenari i que molts dels quals, dels que estem aquí, hem perdut potser algun familiar o un bon amic o simplement persones conegudes del veïnat que ens han deixat la vida, que ens han deixat la vida en aquesta trista etapa que sembla que finalment s'ha superat. S'està superant. Per això demanaria a tots els presents que dediquem uns moments pel record i respecte a tots aquests companys que han perdut la vida per aquesta causa i he demanat als nostres músics que interpretin una curta peça perquè transformi aquest silenci en una pregària per a aquests germans que han marxat i no poden tornar. Moltes gràcies a tots i demano als músics que interpretin un adagio en honor d'aquests difunts. Moltes gràcies.
Moltes gràcies. La música ens torna records de la vida. No podem separar la música de la vida. A continuació, volem donar la paraula al senyor Carles Sala i Roca, secretari d'Habitatge i Inclusió Social. El senyor Sala és doctor en Dret per la Universitat Autònoma de Barcelona, exdiputat del Parlament de Catalunya, ha estat en múltiples organismes vinculats a la propietat i l'habitatge. Fou secretari sectorial d'Habitatge i Millora Urbana, president del Consell de l'Agència d'Habitatge i també membre del Consell de l'Institut Català del Sòl. Ha participat a l'Observatori de Dret Privat, a fundacions que promouen el lloguer social assequible i a la Càtedra UNESCO d'Habitatge de la Universitat Rovira i Virgili. Senyor Sala. Moltíssimes gràcies, molt bona tarda. Honorable consellera, senyor regidor i senyora regidora de l'Ajuntament de Sabadell, senyor president de la Cambra Urbana de Sabadell i del Consell de Cambres de la Propietat Urbana de Catalunya, presidents d'altres cambres aquí presents, membres de les juntes d'aquestes cambres, senyor president del Consell de Col·legis d'Administradors de Finques de Catalunya, senyor director general de Dret i Entitats Jurídiques, senyores i senyors. En primer lloc, agrair molt especialment al senyor president i als membres de la Junta de la Cambra de la Propietat Urbana de Sabadell la invitació a la meva persona en aquest acte i, evidentment, felicitar-los i sumar-me a aquest esdeveniment d'aquests 100 primers anys de la Cambra. El vostre president em va demanar, en funció de que havia tingut oportunitat d'accedir a un treball que em va encarregar en el seu dia el senyor Joan Ràfols, l'amic Joan Ràfols, president de la Cambra de Propietat Urbana de Barcelona, sobre la funció social de la propietat i la legislació que aquests darrers anys s'ha estat aprovant des del Parlament de Catalunya. Em va demanar el senyor Quintana que els hi fes una breu recensió, una breu dissertació que intentés abreujadament explicar el que diu aquesta publicació i quines són les perspectives i quin és l'estat de la situació al voltant de tota aquesta legislació que tan inquieta a molts dels propietaris aquí presents i a molts dels propietaris de Catalunya. Jo ho intentaré. De fet, el senyor Joan Ràfols, quan va fer l'encàrrec, diu no passis de 50 planes, i en té 75, i el senyor Quintana em va dir no passis de 20 minuts. Jo intentaré posar-me una alarma i quan passi 15 minuts doncs intentaré ser tot lo breu i tot lo concís que pugui. És més, evidentment, analitzar la legislació sobre les polítiques públiques d'habitatge comporta sovint endinsar-se en termes molt jurídics i intentaré també sortir al màxim d'aquesta qüestió per ser el màxim ferme, intentar ser el màxim no tan sols de me, sinó de comprensible en la meva explicació. He titulat una mica aquesta recensió, aquesta dissertació, aquesta breu dissertació, com a lloguer forçós, pròrroga forçosa i control de rendes, una combinació aterradora pel dret de propietat. Pel dret de propietat, no pels propietaris. I per analitzar una mica aquests tres conceptes no puc fer-ho sense abans revisar breument la mutació que ha sofert al llarg del temps el concepte de dret de propietat. No es preocupin, no m'aniré a l'època romana, començaré amb una posició molt més propera. Aquests canvis del dret de propietat han sigut exponencials al llarg d'aquests darrers 200 anys. Ha estat especialment intensa aquests canvis. Podríem dir que amb la Declaració Universal del 1789 s'instaura en tota la codificació civil del Codi Napoleònic del 1804 i també fins i tot 100 anys després, el 1889, en el Codi Civil espanyol, una visió absolutament subjectiva i individualista del dret de propietat. Una visió absoluta en la qual el propietari tenia tota la disposició sobre l'ús, el gaudi,
d'aquelles coses que en tenia la seva titularitat. 100 anys després, i després d'una evolució del positivisme de Comte o del funcionalisme de Leon Duguid, ens trobem un canvi absolutament antagònic. Desapareix la propietat com un dret individual i es parla de la funció social de la propietat, que el dret a la propietat és exclusivament una funció objectiva, una funció que ha de respondre a la necessitat social. Al llarg del segle XX i després de la Constitució de Weimar a partir del XIX, el constitucionalisme social ha anat incorporant una visió que intentava agrupar, no és ben bé els mateixos conceptes els que s'incorporen, però que acaba configurant el dret de la propietat amb una visió dual. El dret de la propietat avui en dia, reconegudament, té una doble vessant, una vessant estrictament subjectiva, que juga a favor dels interessos del propietari, i una vessant institucional, sovint dita també objectiva, que juga a favor dels interessos socials, a través no ben bé dels funcionalistes, però sí del que deien els funcionalistes, però sí del que es diu la funció social de la propietat. No cal confondre aquesta evolució amb el que estiguem parlant d'uns règims democràtics. Vostès poden analitzar en el trienni del 1954, 1955 i 1956 la llei d'expropiació, la llei de bases d'arrendaments de l'any 55 que va donar la legislació del 56, o la llei del sòl del mateix any 56 també, que parlava clarament de la funció social. Per tant, la funció social de la propietat no s'incorpora amb els sistemes democràtics, no s'incorpora amb la Constitució del 78, sinó que és un procés evolutiu en qualsevol tipus de règim, fins i tot el dictatorial, que va mutant aquest concepte de dret de propietat. A partir d'aquí, i ja en època democràtica, el Tribunal Constitucional, i podríem citar més de 30 sentències, claríssimament, sempre que hi ha hagut alguna disputa sobre el dret de propietat en què ha intervingut la funció social com a límit al seu exercici per part del propietari, s'ha decantat clarament a favor de la determinació de la funció social. La sentència 3787, per a aquelles persones que siguin amants del dret i li agradin com a un servidor llegir sentències, marca tota una línia, tota una jurisprudència del Tribunal Constitucional en aquest sentit. Això ha provocat que en l'àmbit de l'habitatge, del dret de propietat respecte de l'habitatge, a partir de la crisi del 2008, de la crisi financera i immobiliària, s'hagi iniciat tota una legislació, especialment autonòmica, en què, a falta de pressupost, estem en una època de restriccions pressupostàries, a falta de pressupost, s'estirés fins al límit, jo soc de l'opinió que sovint rebassa en moltes ocasions aquest límit, sobreseig, i el que fa és s'estira la funció social de la propietat demanant als propietaris tota una sèrie de qüestions, d'obligacions, de limitació en l'ús, el gaudi de les seves propietats per intentar resoldre un problema estructural que és la necessitat que tenim d'habitatge per destinar a situacions realment complicades que existeixen de moltes famílies vulnerables en el nostre país. A Catalunya, vostès saben, en aquest sentit, que especialment l'any 2015 va néixer a través d'una iniciativa legislativa popular el lloguer social obligatori. El 2019, a través del decret llei 17/2019, es van ampliar els supòsits del lloguer social obligatori i altres figures que ja hi havia en la 24/2015 relacionades amb la cessió obligatòria, l'expropiació, etc., i que fins i tot l'any 2020 s'ha aprovat una llei que ja no només afecta, com a les anteriors, el que se denomina en aquest cas gran tenidor, una definició que també podríem entrar molt a fons, però que avui no toca, però el 2020 amb una qüestió que ja afecta tots els propietaris que tinguin algun habitatge en lloguer, que és la llei de contenció de rendes.
Bé, les grans mesures, aquestes que s'adopten entre el 2015 i especialment el 2018, bàsicament tot el que són sancions, tot el que són la possibilitat d'expropiacions, hi ha un total de 13 sentències del Tribunal Constitucional a partir de la sentència 16/2018 que beneeix a les comunitats autònomes competencialment per poder dur a terme aquesta aplicació de la limitació a través de la interpretació de la funció social de la propietat. Però hi ha 3 aspectes sobre els quals podríem dir que el Tribunal Constitucional ni el Tribunal Europeu dels Drets Humans, que després en parlaré, sense voler fer-ne ara un spoiler del resultat, encara no s'ha pronunciat, que és sobre el control de rendes, sobre el que és el lloguer forçós en si mateix i sobre el que és la pròrroga forçosa. O, en tot cas, la pròrroga forçosa sí que hi ha una determinació que ara veurem, però no vinculada del tot a el que és el control de rendes. Sobre el control de rendes i el lloguer forçós, crec que és important conèixer que en el llarg dels darrers 400 anys, dic per la tranquil·litat de tots, més de 300 anys d'aquests 400, hi ha hagut algun sistema de controls de rendes a la nostra legislació. Podem anar fins a l'any 1601, una reial cèdula en l'àmbit de la cort dels Àustria, on es va determinar en l'àmbit del control de rendes que 3 taxadors obligaven a determinar el preu d'una casa. I fins que aquests 3 taxadors no determinessin quin era el preu d'aquella casa, el propietari no podia cobrar cap renda i un cop establerta la renda tampoc podia cobrar cap tipus de quantitat per cap qüestió complementària. No sé si això els hi sona amb algun sistema actualment vigent. El que ja no succeeix per sort en l'actualitat és el següent, que és que si el propietari incomplia se'l sancionava econòmicament, això sí que existeix, però si es reiterava en aquell incompliment, doncs el propietari era sotmès a una pena corporal, o sigui, apallissaven directament el propietari. Estem parlant de l'any 1601. El lloguer forçós. El lloguer forçós tampoc no és una figura nova. El lloguer forçós la trobem ja regulada al 1792, en el sentit que els jutges obligaven els titulars dels immobles en desús o buits a posar-los en lloguer a un preu just, no a qualsevol preu, a un preu just. També hi havia 2 pèrits i si hi havia discrepància entre els 2 pèrits se recorria a un tercer pèrit perquè fixessin quin havia de ser el lloguer al qual obligadament es determinava que el propietari havia de posar la casa a disposició. Lloguer forçós que després d'aquest 1792 ja també en el segle XX ha aparegut en la legislació del 1946 fins al 1964 i després en la llei catalana del dret a l'habitatge d'una manera una mica frustrada, en la 18/2007 i en posterioritat a partir del 2015 disfressada de l'expressió aquest lloguer forçós de lloguer social obligatori. Entre el 1842 i el 1920 és l'única època en què no hi havia aquest tipus de lloguer forçós, que no hi havia aquest tipus de control de rendes, que no hi havia pròrroga forçosa. I el 1920, la cambra fa 100 anys enguany, l'any passat va fer 100 anys del Real Decreto Bugallal. El Real Decreto Bugallal és un Real Decret que combina una sèrie d'aquests elements, els elements d'un control de renda, congelació de rendes i una pròrroga forçosa. A més, amb la legislació del 2020, 1920-2020, amb alguns elements que ens recorden el motiu per qual s'ha adoptat a Catalunya. Al 1920 hi havia tota una sèrie de regulacions europees en aquest sentit, molt a causa de la finalització de la Gran Guerra, de la Primera Guerra Mundial, i després hi havia tota una sèrie de reivindicacions i manifestacions de sindicats, associacions de veïns i associacions de llogaters que demanaven que els preus del lloguer o exclamaven que els preus del lloguer eren massa cars. En tot cas, aquell Real Decret Bugallal és l'inici de tota una regulació en l'àmbit dels arrendaments urbans que vostès saben prou bé segurament què va provocar al llarg del segle XX. Aquesta regulació de congelació de rendes i tot i que el Real Decret Bugallal també era un decret
temporal al final se va anar prorrogant, tot i que era un decret que només servia per a les poblacions de més de 20.000 habitants, se va anar estenent a tot tipus de població. Doncs bé, vostès saben que a partir de l'any 50, en funció del primer ministre d'Habitatge, que va dir allò de volem un país de propietaris i no de proletaris, doncs la legislació i aquesta qüestió va fer tot el mal que vostès coneixen, perquè la inflació era la que era, les rendes estaven congelades i al final, i en aquest sentit jo sempre vull notar, perquè vull anotar una citació del senyor Joan Ràfols del 1979, perquè a mi m'agrada aquells economistes que ens prediuen el que passarà, el que ens expliquen el que ha passat està bé, des del punt de vista economètric i d'anàlisi, però ja ho hem vist. I l'any 79 el senyor Ràfols deia, diu, l'escassetat o la nul·la rendibilitat que s'imposa als propietaris d'habitatges de lloguer origina la reducció gairebé total de la inversió en aquest tipus d'habitatges, produint-se un transvasament cap a la inversió de nous habitatges per a venda. És així que a Catalunya passem del 70% de les famílies que vivien en lloguer a la dècada dels 50 a la primera dècada del segle XXI i vivien encara no el 20%. Per tant, perdem moltíssima capacitat de viure en lloguer, especialment per una congelació absoluta de les rendes. I anem, suposo, allò que segurament més interessa i ens actualitza l'auditori que avui tenim aquí, que és parlar sobre la legalitat o fins i tot la constitucionalitat, si vostès volen, de la pròrroga forçosa, la contenció de rendes i el lloguer forçós. Ho faré molt sintèticament i en tot cas vostès a la plana de web de la Cambra de la Propietat Urbana de Barcelona tenen en tot cas el document sencer. Sobre la pròrroga forçosa, per a aquelles persones, insisteixo, que els agradi llegir sentència. Sentència del Tribunal Constitucional 89/94. Aquesta sentència el que ve a dir és no és la pròrroga forçosa, i per això abans m'he dedicat ara a explicar les dues vessants del dret de propietat, no és la pròrroga forçosa el que fa perdre la utilitat econòmica de la vessant individual del dret de propietat. En tot cas, ho seria la congelació de rendes. Però el que tractava en aquell moment la sentència en funció de dos jutjats que li havien demanat opinió al Tribunal Constitucional era saber si la pròrroga forçosa era motiu d'inconstitucionalitat si violava l'article 33 del dret fonamental a la propietat que reconeix la Constitució espanyola. El Tribunal, de forma dividida, de forma unànime, amb uns vots particulars que, com sempre, són a vegades tan o més interessants que la pròpia sentència, s'expressa clarament que no decideix per majoria, en aquest cas, que no és aquest un motiu d'inconstitucionalitat. Sobre la contenció de rendes, tampoc s'ha pronunciat, però sí que hi ha alguna frase, sí que hi ha en aquesta mateixa sentència 89/94 que els deia que ens dona alguna pista. Diu, el nucli d'utilitat merament individual del dret de propietat, perquè algun n'hi ha d'haver, i aquest element de valoració de la utilitat individual, que en el cas de la propietat d'un habitatge és una utilitat econòmica, és tan essencial i indispensable de valorar com l'element social, el de la funció social, el que l'habitatge serveixi per a donar satisfacció d'una necessitat vital com és la d'habitatge. I els magistrats, ja l'any 94, es preguntaven fins a quin punt el legislador pot desplaçar sobre alguns propietaris immobiliaris els costos d'una determinada política social. Entraria ara molt més a fons, però ja m'ha sonat l'alarma i, per tant, he d'accelerar. La tercera figura, sobre el lloguer social obligatori. Aquesta és una figura, el lloguer forçós, que, diferent de la pròrroga forçosa, evidentment, sobre el qual el Tribunal no s'ha pronunciat. Des del meu punt de vista, estrictament d'anàlisi jurídica, per entendre'ns, jo entenc que hi ha diferents motius, fins a 5 motius, d'aspectes de possible inconstitucionalitat. Per una banda, la discriminació de l'aplicació de la funció social en funció de la tipologia de propietari. La funció social de la propietat és sobre la propietat sobre qualsevol tipus de propietari. No perquè tinguis més o menys habitatges se t'ha d'aplicar un barem diferent de l'incompliment de la funció social de la propietat. Una situació de desigualtat asimètrica. Es vulnera el dret a la tutela judicial efectiva de la manera en què està regulat, en el sentit que abans de posar una demanda, l'obligació de determinar un
lloguer social obligatori o d'oferir un lloguer social obligatori. Es vulnera, des del meu punt de vista, el nucli normatiu de les bases de les relacions contractuals de l'Estat, es vulnera la competència estatal exclusiva sobre la coordinació i planificació general de l'activitat econòmica relacionada amb l'habitatge. I això, bàsicament, és d'una sentència del 1988 en què el Tribunal, encertadament o no, va dir que l'habitatge tenia tanta importància des del punt de vista de política social com des del punt de vista de política econòmica. Per això l'Estat es va reservar el desenvolupament i el pressupost per determinar aquelles mesures a través dels planes quadriennales de vivienda. I si el TC algun dia arriba al lloguer forçós o al lloguer social obligatori i acabés donant la raó al legislador sobre la seva constitucionalitat, jo els diria a aquells que siguin propietaris que encara tenen una darrera esperança, que és el Tribunal Europeu dels Drets Humans. I és que sovint s'analitza les sentències del Tribunal Europeu dels Drets Humans des del punt de vista que el tenen dels drets de les persones que van ser desnonades, tenen drets, però tenen uns drets sobre en que cap cas el Tribunal Europeu de Drets Humans diu que això hagi d'anar a càrrec dels propietaris, sinó que diu que això ha d'anar a càrrec de l'administració, és l'administració qui se n'ha de fer càrrec de les circumstàncies, però el Tribunal Europeu dels Drets Humans també analitza, en funció de l'article 1 del protocol 1 del Conveni Europeu dels Drets Humans, el dret de propietat que el Tribunal tutela i el Tribunal protegeix. I en aquest sentit hi ha diferents sentències, a partir del 2006, 2014, 2018, hi ha tot un plegat de sentències que vostès en tot cas poden trobar les referències en el treball, en què clarament el Tribunal diu que els resultats de la legislació no poden ser raonables i no poden resultar de la seva aplicació un benefici mínim. Vostès saben que de l'aplicació de la fórmula del lloguer forçós, 10, 12, 18% dels ingressos ponderats de les famílies, a vegades, moltes vegades, surten lloguers de 30, 40, 50, 70 euros al mes. Evidentment, aquí no podem parlar ni tan sols de benefici mínim, sinó que hi ha unes pèrdues evidents. Diu també el Tribunal que s'han d'arbitrar mecanismes que determinin un equilibri entre els interessos dels propietaris, entre els quals s'inclou el dret a obtenir beneficis de la seva propietat i l'interès general de la comunitat. Claríssimament, també, en una altra sentència, parla que la demora de l'actuació de les autoritats públiques no pot suposar un impediment a l'exercici del dret de propietat. Per tant, hi ha tota una sèrie de sentències, alguna de 2014, sobre una legislació molt similar a la que tenim actualment a Catalunya, en què el Tribunal Europeu dels Drets Humans, mai que arribi aquesta qüestió a Europa, crec que sincerament pot acabar donant la raó a totes aquelles persones que s'hi adrecin en funció de defensar el dret de propietat. En conclusió, vostès poden comprovar que ni el lloguer forçós, ni la pròrroga forçosa, ni la contenció de rendes, ens hem anat a l'any 1600, no són invents nous. És claríssim des de la jurisprudència que emana de les instàncies europees que s'ha de buscar un equilibri entre la funció social i l'exercici del dret de la propietat i és evident també des del meu punt de vista que a Catalunya hem d'esclarir l'escenari i consensuar i no confrontar diversos aspectes. Pensar si és necessari un mecanisme compensatori, pensar si ha d'anar acompanyada de les mesures aquestes que s'estan adoptant de caràcter coercitiu i coactiu de mesures fiscals i de protecció que estimulin la posada en el mercat d'habitatges en règim de lloguer i que hi hagi un tractament normatiu més específic per a l'ocupació il·legal. Coneixem tots que moltes de les ocupacions il·legals són ocupacions silencioses de persones i famílies vulnerables, però no per això ens hem de convertir, no per això hem de tenir el dubtós honor de liderar les xifres a nivell d'Europa d'ocupacions il·legals dels habitatges del nostre parc. Per tant, crec que toca concertació, no toca confrontació, toca planificació, toca
polítiques que no abordin l'emergència d'una forma conjuntural, sinó que l'abordin d'una manera estructural. I, evidentment, entre altres qüestions, per a tot això es precisa pressupost. Pressupost de l'Estat, pressupost de la Generalitat i pressupost també de les administracions locals. Moltíssimes gràcies i moltes felicitats per aquests 100 anys. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Sala, una explicació molt clara. Ara donarem pas al senyor Eloi Cortés. El senyor Eloi Cortés Serra és regidor de l'Ajuntament de Sabadell, del Departament de la Regidoria d'Acció Social i Habitatge. Ell és politòleg i màster en política social. Senyor Cortés. Bona tarda. Honorable senyora Lourdes Ciuró, consellera de Justícia, un plaer, com sempre, trobar-nos a casa nostra, a la nostra ciutat. Senyor Antoni Quintana, president de la Cambra de la Propietat Urbana de Sabadell i del Consell General de Cambres de Catalunya. Senyor Carles Sala, secretari d'Habitatge i Inclusió Social de la Generalitat de Catalunya. Senyora Mar Molina, regidora de Desenvolupament Urbà de l'Ajuntament de Sabadell. Senyora Eva Bellan, síndica de Greuges de Sabadell. Amics i amigues. Com poden veure, m'ha tocat la part més fàcil de la tarda, que és parlar després de la lliçó d'història del senyor Quintana, després de la classe de dret del senyor Sala i just abans de la consellera Ciuró. Cap pressió, intentarem fer-ho el millor possible. Vagi per endavant la felicitació en nom del govern de Sabadell i de la ciutat i tot el reconeixement a la Cambra de la Propietat Urbana de Sabadell per aquests 100 anys d'història. Com sabeu, la meva intervenció en aquest acte és per delegació de l'alcaldessa, Marta Ferrés, que voldria haver compartit aquesta trobada amb tots vostès. Malauradament li ha estat impossible, però m'ha demanat que us llegís un escrit dirigit al senyor Quintana de part seva, si que si em permeten, procediré a llegir la carta. Senyor Antoni Quintana, president de la Cambra de la Propietat Urbana de Sabadell, benvolgut, en nom de l'Ajuntament i en el meu propi, em plau fer-vos arribar la més cordial felicitació per aquest primer centenari que ara commemora la Cambra de la Propietat Urbana de Sabadell. Han passat 100 anys de la unió de les entitats Societat de Propietarios de Fincas Urbanas de Sabadell i la Societat Mútua de Propietarios, que va donar lloc a la creació de la Cambra de la Propietat, primer com a entitat oficial i anys més tard com a entitat sense ànim de lucre. I no és gens fàcil arribar a assolir una fita com aquesta. A ningú se'ns escapen les dificultats del dia a dia i més en un àmbit com el de la propietat privada i l'habitatge. M'hauria agradat poder-vos acompanyar avui en aquesta celebració, però compromisos institucionals contrets amb anterioritat i que no puc ajornar no m'ho permeten i per això he delegat la representació de l'Ajuntament en la regidora de Desenvolupament Urbà, senyora Mar Molina, i el regidor d'Acció Social i Habitatge, senyor Eloi Cortés. Us desitjo molta sort i encerts i us encoratjo a continuar treballant com heu fet fins ara en la defensa dels vostres associats. Una abraçada ben forta, Antoni, i moltes felicitats per aquests 100 anys. Cordialment, Marta Ferrés i Falgueres. Evidentment, comparteixo plenament la felicitació de l'alcaldessa per aquest centenari. Com abans deia el senyor Quintana, això vol dir dues dictadures, una guerra civil, la crisi del 2008 i la pandèmia, que ja comencem a veure la llum al final del túnel, però que ha deixat una petjada indeleble i en alguns casos molt dolorosa en les nostres vides. I això és un element de gran valor, és una mostra de gran vitalitat de la cambra, que continua present a la nostra ciutat i amb totes les ganes del món de continuar treballant. Sou un exemple de fortalesa, de resiliència i de com, malgrat les dificultats, no només heu resistit, sinó que us heu consolidat i us heu reforçat com un referent a la ciutat, a la comarca i a tot Catalunya, i això, si em permeten que ho digui, és tot un motiu d'orgull per la nostra ciutat. I el fet que el senyor Quintana sigui president del Consell General de Cambres de la Propietat Urbana de Catalunya també diu molt de la seva feina al llarg dels anys, com també de la tasca de tot el conjunt de persones que feu possible la Cambra de Sabadell, en projecció, com deia abans, a la nostra ciutat, als vallesos i al conjunt del territori.
Abans el secretari d'Habitatge apuntava elements molt roents, molt presents del debat que tenim avui dia en matèria d'habitatge. No hi entrarem perquè aquí podríem donar per moltes hores i vull ser breu, però sí que vull remarcar la prioritat que té pel govern de l'Ajuntament de Sabadell les polítiques d'habitatge i també en quin marc les entenem. En primer lloc, que no hi ha una sola política d'habitatge, per tant, aquí hem de sortir de priorismes i ser capaços de desenvolupar un conjunt de polítiques actives d'habitatge que donin resposta real a la problemàtica que tenim a la nostra ciutat i al conjunt del país. I en segon lloc, que en aquest aspecte, com en d'altres, hem de sumar tots i, per tant, no ho podem fer sols, ni l'àmbit privat ni l'àmbit públic. I en aquest sentit vull destacar la col·laboració amb la Cambra que hem intentat encetar per aprofundir la relació entre l'Ajuntament i la Cambra. L'àmbit públic té una enorme responsabilitat, és evident en aquest camp. L'àmbit privat també, i moltes vegades l'àmbit privat assumeix funcions que potser corresponen a l'àmbit públic o intenta arribar allà on l'àmbit públic sigui per falta de voluntat o falta de recursos no arribem i, per tant, també volem reconèixer la tasca imprescindible que en aquest àmbit realitza la Cambra de Propietat, assessorant, formant i donant suport als petits i mitjans propietaris i a les comunitats de propietaris. Per la nostra banda, com a administració local, també intentem fer tot allò que podem i més per donar resposta a les necessitats de la ciutadania i ampliar el número de pisos de lloguer assequible a la nostra ciutat i també per evitar que l'accés a l'habitatge sigui un motiu de desigualtat. En aquest marc i molt ràpidament, des de l'inici del mandat hem comprat pràcticament un centenar d'habitatges buits a través del dret de tanteig i retracte per incorporar-los a la borsa municipal de lloguer social. També hem arribat a un acord amb un gran tenidor com és la Sareb per mobilitzar 80 pisos del seu parc d'habitatge i aquest mandat començarem la construcció de 528 habitatges de lloguer protegit a diferents punts de la ciutat. I amb una reflexió que feia també el senyor Sala, contundència i tolerància zero davant de les ocupacions conflictives, que tenen problemes de convivència i que moltes vegades darrere tenen, i ho hem de dir obertament, xarxes mafioses i xarxes criminals. I avui també, òbviament, ens acompanya la regidora d'Urbanisme, que parlo jo però la que mana més és ella, perquè al final l'urbanisme té el pes que té. No podem destriar l'habitatge i l'urbanisme, són dos elements indispensables a l'hora de construir, de fer créixer i de teixir les nostres ciutats a nivell físic però també a nivell social. I per tant aquí s'ha fet una feina molt gran per part de la regidora Molina i del seu equip al capdavant d'Urbanisme per millorar el tema de les llicències i si al maig del 2019 trigàvem 7 mesos en emetre el primer informe, ara els estem donant en 2 mesos i per tant també mostra la feina que s'està fent per dinamitzar un sector i facilitar l'activitat del sector de la construcció a la nostra ciutat. Ja per anar acabant, l'habitatge és un repte majúscul i una qüestió que només podem respondre de manera col·lectiva. Com els deia, hem de sumar tots i totes, l'àmbit públic, però també, i és una mostra, la trajectòria dels 100 anys de la Cambra des de l'àmbit privat i associatiu. És per això que vull agrair la tasca de la Cambra, com així de totes les persones que en formeu part o que n'han format part al llarg d'aquests 100 anys d'història i que treballen dia a dia. Gràcies per el que al final crec que és també la vostra vocació de servei públic, per la vostra professionalitat, per la vostra contribució a la ciutat i al país a l'hora de donar resposta a una realitat i a una necessitat social. Gràcies per tot el que feu per Sabadell, per molts anys i que siguin molts anys més. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Cortés. Ara donarem pas a l'honorable senyora Lourdes Ciuró i Buldó, consellera de Justícia de la Generalitat. La consellera Ciuró és llicenciada en Dret per la Universitat Autònoma de Barcelona i especialitzada en Gestió Pública per l'IES, exdiputada del Congrés dels Diputats i portaveu de les Comissions de Justícia, Interior, Igualtat i Habitatge. També ha exercit de regidora al nostre Ajuntament i al llarg de la seva vida professional ha exercit com a advocada especialitzada en dret civil, de família i del dret immobiliari registral. Consellera Ciuró. Molt bona tarda a tothom. Secretari, president Quintana, regidor Cortés, regidora Molina, síndic Avellan, director general Casals, presidents de cambres de la propietat, del territori,
benvolguts conciutadans i conciutadanes. Moltes gràcies a la Junta de Govern i a tots els socis i a totes les sòcies per haver-me convidat a aquest acte de celebració. Sempre és una joia, és un gust participar en un acte tan important a la pròpia ciutat i, per tant, moltes felicitats per aquests 100 primers anys de la Cambra de la Propietat de Sabadell. 100 anys de bona feina, de compromís i de servei a la ciutadania de Sabadell i també a la comarca i, per tant, de retruc al país. 100 anys, és obvi, no es fan cada dia, és veritat, no? I no totes les entitats poden presumir de tal gesta. Per tant, de nou, moltes gràcies per deixar-me formar part d'aquesta celebració, d'aquest acte tan bonic i organitzat en aquest marc incomparable de l'antiga Caixa de Sabadell. No caldrà que enumeri aquí les bonances i potencialitats de la nostra ciutat, de Sabadell. Moltes vegades he tingut l'oportunitat de fer-ho perquè vosaltres, com a conciutadans, teniu tant o més presents que jo. La Cambra, per tant, sou una d'aquestes entitats que heu fet ciutat i que feu ciutat, que heu ajudat a donar-li caràcter, a conformar el nostre caràcter de ciutat i sou, per tant, una institució pròpia i de Sabadell. En aquests 100 anys heu participat en la vida associativa de la ciutat, més enllà sempre del vostre àmbit propi d'actuació, més enllà de la defensa dels interessos dels petits propietaris. Ha estat sempre una entitat generosa i implicada en projectes socials i en projectes culturals. Heu exercit el sabadellenquisme dins i fora la nostra ciutat, amb altres entitats també de referència de la nostra ciutat, i sense ànim exhaustiu, perquè tenim la sort de tenir un teixit associatiu molt viu, deixeu-me esmentar el Gremi de Fabricants, la Cambra de Comerç, el Cercle Sabadellès, el Centre d'Esport Sabadell, el Club de Natació. Entitats emblemàtiques que, juntament amb les representants de l'Orquestra Simfònica, l'orgull de la ciutat també, signifiquen molt per tots els sabadellencs, ens identifiquen com a ciutadans i són la nostra petja al país i arreu. Per tant, tot aquest teixit és el que ens fa marca de ciutat. Sabadell, per tant, podem lluir d'entitats, també, com la de la Cambra de la Propietat. I en aquests moments és necessari, possiblement més que mai, posar en valor la tasca que desenvolupeu les cambres de la propietat. A ningú no se li escapa que són temps molt delicats per la matèria de l'habitatge, pel conjunt de la nostra societat, i els propietaris no en sou una excepció, tot el contrari. Per això, els propietaris tenen la sort de disposar de l'acompanyament que els feu des de la Cambra amb l'experiència i amb la professionalitat que us avalen aquests 100 anys d'història que segur que n'heu vist de tots colors, però que han fet que arribeu fins aquí amb molt bona salut. Un segle d'història durant el qual no heu deixat de vetllar pels interessos dels vostres associats, en especial, com dèiem, dels petits i dels mitjans propietaris. Teniu un gran compromís amb els vostres associats des de sempre. Durant 100 anys els heu informat dels seus drets, heu vetllat per les seves obligacions i heu vetllat per les legislacions a complir. Els heu resolt dubtes sempre des de la professionalitat. I amb aquesta pretensió de servei ha crescut la Cambra de la Propietat de Sabadell. 100 anys després, aquí seguiu. Malgrat totes les transformacions socials i econòmiques, malgrat haver-se hagut d'adaptar constantment a les circumstàncies canviants, aquí segueix la Cambra de la Propietat de la nostra ciutat. La propietat urbana ha estat i és un concepte evolutiu molt vinculat, evidentment, a la dinàmica del sector immobiliari, i el secretari Sala ens n'ha fet una preciosa dissertació. Els actuals marcs normatius i legislatius, els nous règims de tinença que estan irrompent en el mercat, el dret a l'habitatge de qui en té i de qui no en té, la problemàtica d'accés a una propietat, en conjunt una sèrie de factors rellevants que incideixen de ple sobre el que coneixem com a propietat urbana. El futur d'aquest concepte es preveu segur complex, envoltat de nous elements que transformaran la manera d'abordar i gestionar el sector dels immobles urbans. Necessiteu, en l'enrevessat i complex marc immobiliari actual, solucions i serveis professionals integrals que us permetin gestionar els vostres interessos des de totes les perspectives, tècniques, legals, fiscals, i és gràcies a aquest marc associatiu i a aquesta empara que dona la Cambra de la Propietat
tan potent que us agrupa i us dota de professionals experts que podeu fer front i perquè pugueu fer front a qualsevol problemàtica. Veient com la vostra institució ha sabut adaptar-se a tota mena d'inclemències en els darrers 100 anys, de ben segur que ara no sereu una excepció a l'hora d'afrontar els reptes imminents que teniu per endavant. Ara vivim moments claus per la concepció de la propietat urbana. La col·laboració, per tant, entre les cambres de la propietat i l'administració és més necessària que mai. Volem comptar amb vosaltres i volem que pugueu comptar amb nosaltres. Volem i hem de comptar amb vosaltres per fer bones lleis. Una bona llei no és la llei que empara només un sector. Una bona llei és aquella que escolta, que debat amb tots els agents, que troba postures de síntesi per trobar la millor garantia de perdurabilitat. Hem de tendir a legislacions que donguin marcs segurs, seguretat jurídica, que no descarrien a cada revolt perquè obeeixen més a interessos d'una part o de l'altra. Això requereix voluntat de diàleg, voluntat de consens, voluntat de pacte per tenir, com us deia, seguretat jurídica. A Catalunya tenim un Codi Civil propi que ens ha definit com a societat, que és el reflex dels valors que ens regeixen com a comunitat. Reivindiquem aquest Codi Civil propi i ens hem d'empoderar per invocar-lo més i fer-lo servir més. Per això estem fent des de la Conselleria, des de sempre, un constant esforç per actualitzar-lo i perquè segueixi sent una eina útil per articular el nostre dia a dia. El Codi Civil català és el reflex d'una manera d'entendre la vida, d'una manera d'entendre les relacions socials i és el nostre dret de capçalera i el que ens ha marcat com a país. Per tant, invoquem-lo més. I en aquest marc, que des de la Conselleria que tinc l'honor de representar, és en aquest marc que estem treballant en l'elaboració del que podríem dir la nova lau catalana. Una llei que vetlli pel dret de l'habitatge, però també pels drets dels petits propietaris, molts cops indefensos, davant ocupacions conflictives a les quals hem de poder donar resposta i, de fet, aquí s'ha reconegut. Els que em coneixeu sabeu que estic en contra de les ocupacions conflictives, aquelles que no garanteixen el dret a la convivència, aquelles que pertorben el dret de la propietat, tant del propietari com dels veïns, i que, per tant, per això vam tirar endavant una modificació en el Congrés dels Diputats per intentar donar una resposta via modificació de la llei d'enjudiciament civil. Una llei que va néixer pobra, amb poc consens. Una llei que d'haver-se reconegut que el dret a la propietat i que la voluntat de garantir la propietat del que en té i del que no en té no podia estar investida o llegida en blancs i negres, sinó que no totes les ocupacions són conflictives, no totes les ocupacions són de persones vulnerables, no totes les persones són, diguéssim, transmafiosos i no totes les ocupacions no pertorben, sinó que n'hi ha que pertorben. En aquell moment i en experiència pròpia, el que avui es reconeix, si haguéssim reconegut majoritàriament aquests fets, tindríem avui una resposta segurament més efectiva i més eficient per garantir el dret a l'habitatge de qui en té, com dic, i de qui no en té també. Ens ocupa i ens preocupa molt el dret de l'habitatge, perquè no només és un dret bàsic, sinó que també, com ha dit el secretari Sala, té una funció social d'inserció i de cohesió. És evident que en l'habitatge i en tot el que l'envolta hi ha un problema i que un dels principals afectats de tot plegat són els petits propietaris. Ho són també les administracions que tenen agències de l'habitatge per poder dotar d'habitatge públic la ciutadania. Això afecta, per exemple, l'Ajuntament de Sabadell o afecta la Generalitat de Catalunya. Per aquesta raó, ara, després d'aquests 100 primers anys que feu de feina incansable, la vostra tasca és més necessària que mai. Continua la tasca de la Cambra de la Propietat i des de les institucions ens hem d'esforçar perquè conjuntament trobem solucions. Com els deia, aquesta nova llei d'arrendament de béns serà un text complet i vol ser ponderat. Ha de regular tot l'arrendament de béns que respon al repte de protegir totes les parts i que s'adaptarà necessàriament a la realitat actual. Aquesta llei ens ha d'ajudar a construir un mercat de lloguer estable, jurídicament segur, socialment equitatiu. I per això, en tota aquesta contesa, ens hi juguem molt.
I per això volem interlocutar amb tothom, com us deia abans. Tots els agents heu de poder-hi dir la vostra, sense vetos que limitin ja d'entrada l'objectiu que perseguim. Garantir el dret a l'habitatge, evitar l'especulació i alhora establir un marc jurídic per al dret dels llogaters i per al dret dels propietaris. Necessitem una llei estable, amb projecció a llarg termini i, per tant, com dèiem, ha de tenir el màxim consens possible. I per això la col·laboració de tots els agents implicats és imprescindible per tenir una bona llei. Les lleis són, sens dubte, el reflex dels valors d'una societat. I la nostra és una societat, la catalana, la sabadellenca, compromesa, solidària, amb una forta cultura de l'esforç i amb una forta cultura del treball. I per tal que el resultat de tot plegat sigui l'esperat, us convido a que tinguem un diàleg i una col·laboració sincers per trobar entre tots la millor solució. Perquè els petits i mitjans propietaris no són part del problema, sinó que són i han de ser, sí o sí, part de la solució. I a Sabadell, després de 100 anys de feina, servei i compromís, heu esdevingut, la Cambra de la Propietat, una entitat que s'ha guanyat tot el dret a ser escoltada. Volem comptar amb vosaltres per millorar el present, tot mirant al futur. Tenim grans reptes per endavant, que poden ser un punt d'inflexió. Ens hem d'encoratjar plegats a seguir treballant amb dedicació, amb compromís, per fomentar i defensar el que ha estat, és i serà la raó de ser i l'univers de treball de l'entitat, la propietat urbana. Moltes gràcies i per molts anys més. Moltes gràcies, consellera. Estem arribant al final de l'acte. Abans, però, sí que volíem fer un petit testimoniatge a les entitats i a les administracions que avui estan aquí representades i demanem, sisplau, al senyor Jaume Torres, el gerent de la Cambra de la Propietat de Sabadell, i al senyor Antoni Quintana, que s'apropin. I una mica el que volem fer és l'entrega del símbol de la nostra entitat com a senyal, com a celebració d'aquest centenari i com a la necessitat de col·laboració entre la societat civil i les administracions públiques en la defensa del dret de la propietat i en la defensa de la funció social que ostenta. Senyor Quintana, senyor Torres. Un segon, demanem un micròfon, sisplau. La primera és per la molt honorable consellera que ens ha donat aquesta lliçó d'esperança de poder comptar amb la nostra col·laboració per intervenir i ajudar a buscar aquesta nova legislació catalana i seria perquè ho guardi com un record d'aquest acte tan maco que, mira, per casualitat ens reunim aquí. També volem agrair molt bé al secretari d'Habitatge, l'amic, ara ja et dic amic, senyor Sala. Gràcies perquè has posat els punts sobre les is i ens has donat, que per cert no he donat les gràcies a la Cambra de Barcelona, que dintre del sobre aquest que teniu hi ha el tractat del senyor Sala, que Déu-n'hi-do les hores que hauràs fet per redactar-lo i per entendre'l, però bueno, hi ha un per cada un, vull dir que ens els ha regalat la Cambra de Barcelona i li hem d'agrair això, o sigui, moltes gràcies de la conferència i de la teva col·laboració. Senyor Cortés. El senyor Cortés. Senyor Eloi. El senyor Eloi, Cortés, vols donar-li tu? Ah, bueno. Eloi Cortés, doncs que també ho traslladis a la nostra alcaldessa, que em va telefonar dient que li sabia molt greu, però que no podia venir, però que us enviaria a vosaltres a través de les persones i ja ho guardareu com un record d'aquest event. Doncs vinga. Molt bé.
Ara demanaríem, si us plau, als representants de l'Ajuntament de Cerdanyola, la senyora Carme Archer i la senyora Glòria Urbano, si són tan amables de pujar. És Cerdanyola, Ajuntament amb Granollers, són els dos llocs on estem representats des de la Cambra de la Propietat. Ja tenim 20 anys de Cerdanyola nosaltres, I aleshores, doncs... Va dir que no podia venir i aleshores... Un per cada una? Apa, que bé. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tots, I ara... Per molts anys i a seguir treballant, que tenim moltes coses per fer. Doncs vinga. Un plaer. Gràcies. Molt bé. Sí. Molt bé. Ja estem. Ara ja estem. Bé, i ara hi ha una cosa que no estava prevista en l'acte, però jo vull donar a un company de Junta, que és el Juanjo Ríos, que ha aglutinat aquest quinteto que he dit de treball que per muntar aquest acte, doncs, que crec que ha quedat força bé, gràcies a Déu, doncs li vull també donar un... ja estàs aquí. Com que això ja és fora de protocol... Ho has de compartir amb els 4 ajudants que has tingut allà, que estan allà darrere, que són el Joan Poch, el Xavi de Cerdanyola, i després hi ha el Miquel Àngel i el Cristian, que és aquest col·laborador del meu despatx, però que s'ha implicat per ajudar-me també, perquè jo soc un mort ja de l'electrònica aquesta, de totes aquestes coses. És un problema d'edat, de generació. En nom de tots ho recullo, tinc el d'aquí. El senyor Quintana és la història viva de la nostra entitat, porta més de 50 anys, porta més de la meitat de la vida dedicada a la propietat, dedicada a la bona acció pels propietaris. Moltes gràcies. Molt bé. Molt bé, doncs, hola, sentiu? Molt bé, doncs, senyors i senyores, donem l'acte per acabat, autoritats. Els convidem a brindar a la planta baixa de l'edifici. No per temes de Covid els volíem convidar amb un aperitiu. Trobaran uns bombons a la bossa. Els convidem amb una copa de cava. Els agrairem si mica en mica, començant pel darrere, van desallotjant la sala. Moltes gràcies per la seva assistència. Restem sempre a la seva disposició. Bona nit.